Hola! Mira, us plantejo dues endevinalles, que són molt i molt fàcils. Però el que heu de fer també, a part d'endevinar-les, és buscar les paraules que tinguin la PL i la PR. Val? Les escrivim en un full a part i fem una frase amb cada una de les paraules. Va, que només n'hi ha tres. Val? Estic segura que ho fareu super, super bé. Adeu!